La jornada d'avui, en definitiva, el que es tractava era de que, sobretot, trepitgéssiu això, ho coneguéssiu. Jo, si voleu, us faig un... Suposo que tothom, evidentment, s'ha llegit el plec i què és el que es pretén i el que es vol fer i tal. Us explicaré per sobre per què ho fem, quins són els antecedents, què és el que pretenem, d'acord? I quin més o menys el calendari previst. Com podeu veure, estem a sota d'unes línies elèctriques d'alta tensió. És una línia que comunica una central de transformació molt brutal que hi ha a Rubí, de les línies que venen del Pirineu i que va cap a Barcelona, cap a Vallcarca, cap a diversos llocs de Barcelona, que tenen més o menys 100 anys d'història i que han condicionat, o sigui, travessen Valldoreix en diagonal de punta a punta i han condicionat el desenvolupament de tota la franja que ocupa, perquè estan sotmeses a una servitud elèctrica que fa que a un ample més o menys d'entre 17 i 20 metres des de l'eix de les línies no es pugui fer res. Això en aquesta illa en concret el que fa la inhabilita totalment. Tot el que veieu més o menys està entre 17 i 20 metres, o sigui, entre 8 i 10 metres respecte de l'eix, a banda i banda, del que és l'eix de la línia. Després d'anys i anys de lluites amb la companyia i amb la Generalitat i tal, s'ha aconseguit la supressió. De fet, s'estan fent les obres avui dia, estan passant unes canalitzacions soterrades, ja estan fetes. Ara, em sembla, a finals d'aquest mes o així, arriba el cable nou, que és un cable continu sense juntes, que ja estan passats els passacables, passaran les línies noves, empalmaran a punta i punta, i cap al setembre, octubre, començaran a desmuntar torres. El que passa a les torres, com sabeu, com que els cables, a part de passar la llum, fan de tirants, és una feina complicada, s'han de posar grues que aguantin la tensió de la torre, desmuntant una a una, total, cap a final d'any més o menys estarà fora. Tot això el que habilita és aquesta parcel·la que ha estat durant anys i anys i anys a base de 4 coses aquí mal posades i antigues i no es podia fer res més i ara es podrà actuar de veritat. Com que Valldoreix és un àmbit que té molta dispersió i a més està molt tallat per rieres en el sentit est-oest, no té un espai de referència més enllà de la plaça de l'Estació. La plaça de l'Estació ha sigut l'espai no de trobada però sí on hi havia la cafeteria, perquè hi havia l'estació, l'estanc, els 4 elements més significatius d'aquí, no? I la gent tendia a anar-se'n ja cap a Sant Cugat. Com que aquí hi ha una certa reivindicació identitària, doncs aprofitant... De fet, ara us explicaré, de fet, això s'havia pensat ja fa molts anys com un espai centralista. Fa aproximadament 10 anys es va aprovar un pla especial que juntava tots aquests usos públics a la parcel·la de dalt que veurem després, que també és pública. Bueno, aquella és mig pública, mig d'un particular, però anava tot allà perquè allò no estava afectat per la línia elèctrica. Llavors estava allà tot apretat, no?, amb l'equipament comercial, inclús anava a l'edifici administratiu de l'AMD, anava a un casal cultural, anava a una biblioteca, anava a l'escola de música, tot allà, bueno, molt densificat. I aquí baix, el mateix pla especial ho deixava en blanc i deia, com que estava en la línia i no hi havia encara calendari per eliminar-la, després de 100 anys, ho deixava obert i donava un aprofitament d'1 metre per metre de sol i tots els usos d'equipament possibles, culturals, assistencials, lúdics, esportius, tots, no? Ara, de fet, aquell pla especial es va paralitzar perquè era absurd concentrar allà tot aquest aprofitament amb una densificació brutal i després aquí, ja que hi era tot allà, no s'hagués fet res, hagués quedat una plaça oberta, no tenia sentit, es va aconseguir parar, està aprovat però està al calaix. Llavors el que es pretén ara és precisament descomprimir tot allò i passar a afegir algun altre ús i passar a distribuir els volums bàsicament en aquest espai, també allà, no?, i en aquest espai. D'aquesta manera s'aconseguirà aquest somni o aquesta reivindicació històrica d'aconseguir una zona cèntrica per Valldoreix de trobada, per fer activitats, per fer usos, per tenir els usos públics. Que no serà estrictament aquesta illa i la part de dalt, o sigui, en realitat la idea és, això neix més o menys aquí es concentren des dels edificis de 4 APIs, la Caixa, 4 comerços, després uns quants comerços més antics que hi ha també, que també estan afectats per la línia i tampoc han pogut fer res d'aquí fins a la plaça Can Cadena, i després de la plaça Can Cadena a l'estació. A l'estació s'ha fet una modificació de PGM i també hi va allà habitatge públic i es reordena la plaça, això ho reordenarem ara, i el que pretenem també és saber com es farà la unió entre aquest centre i la plaça de l'estació.
Aquí tot el que veieu, de fet, no ho visitarem perquè va tot a terra, o sigui, cap edifici dels que hi ha es pretén mantenir, tot va a terra, per tant, el que us heu de quedar és amb la topografia. Una topografia que pot ser favorable perquè, evidentment, la plaça hauria d'estar a un nivell superior, o no, això ja cadascú que digui el que vulgui, no? Però facilitaria, doncs, com que s'ha de fer un gran aparcament per donar servei, una part als equipaments que hi vagin i una altra part es pretén que també sigui d'ús, com que estem a 200 metres de l'estació, per un ús dels ferrocarrils, doncs tenim 3 metres de desnivell aquí que poden facilitar l'execució d'aquest aparcament. A més, els carrers perimetrals baixen, per la qual entraríem gairebé a peu pla de l'aparcament, i per aquí darrere també hi ha una planta de desnivell, amb el que permet tenir un doble joc d'accessos des de la plaça i des del carrer Tibidabo de darrere, no? Tot aquest joc. En definitiva, l'objectiu del concurs és poder donar-li forma a tot aquest programa, donar-li forma perquè la gent ho vegi, perquè fem participar la població i, per tant, encara que bona part de la decisió serà tècnica, sí que hi haurà un percentatge es tindrà en compte percentualment el que digui la participació ciutadana que es faci. No només és veure com quedarà, sinó també, des del punt de vista nostre, valorar si aquest programa entra en condicions òptimes, si no està massa densificat, si hi ha alguna part del programa que hem de treure d'aquí i portar a algun altre lloc, a l'estació o no sé on, perquè tenim més llocs, no?, per poder-ho fer. La idea és fer-ho tot aquí, però volem veure com es comportarà això, perquè a la vegada l'equipament comercial, en definitiva, d'uns 3.000 metres, dels quals 2.000 es pretén que siguin del supermercat, això fer-ho compatible amb les activitats culturals. Clar, funcionen a horaris relativament diferents, però s'ha de veure com se soluciona això, no? Sempre havíem pensat que l'ideal, jo dic idees, de lo que nosaltres tenim pensat, però segurament la millor solució és la que proposeu vosaltres, no? De dividir la plaça, que és molt gran, dividir-la segurament en dos. Això permetria tenir espais públics que permetrien dos usos, que podria ser sol-ombra, estiu-hivern, joves grans, comerç, equipaments, coses d'aquestes, no? I tova dura, o dura tova, una mica aquesta idea. Això és el que sempre teníem nosaltres pensats per trencar també una mica la megadimensió de la plaça, perquè és molt gran això. També teníem pensat que aquesta plaça, d'alguna manera, en determinats moments puntuals, pogués connectar amb la Rambla, integrar la Rambla. El dia que es faci una activitat X, que pogués integrar la Rambla, llavors el pas de circulació a la Rambla, desviar-lo per aquí darrere, i fer un bypass i deixar això com a zona peatonal per poder connectar, i llavors integrar la part d'edifici que vagi dalt, bé els habitatges, bé el comerç, qui cregui que és el més oportú, bé el que sigui, poder-ho integrar quan sigui amb un sol àmbit, no? Aquesta és la idea. No sé si amb la informació que us hem donat creieu que falten coses. Jo entenc que, de fet, amb la topografia, el programa, la qualificació urbanística, posteriorment, com que tot és equipament, volem fer una modificació de PGM que li doni, si hi ha habitatge, li donarem la qualificació d'habitatge, intentarem que una part quedi com a zona verda per així poder traslladar la clau d'equipament a algun altre lloc que ens faci falta, però això ja ho farem en virtut de la proposta que surti. Per tant, el calendari seria aproximadament tenir cap al mes de febrer-març escollida la proposta final, a partir d'aquí engegar la modificació del planejament i quan ja la tinguem aprovada provisionalment ja començar a negociar edifici per edifici. La inversió és molt important, per tant és molt important l'AM que representa l'equipament comercial, que és molt necessari i que a més implicarà la construcció. La pretensió que es té és, en lloc de cobrar diners per la concessió, cobrar amb obra, per tant podrem fer l'aparcament, podrem urbanitzar un tros de plaça, ja veurem el què, i servirà de motor per anar demanant ajudes o anar fent inversions per anar desenvolupant la resta d'edificis. També l'habitatge, aquí o allà, on sigui, és igual, i amb un hipotètic horitzó d'entre 7 i 10 anys tenir això finalitzat del tot. Aquesta és la idea. També amb aquest calendari estarà acabada la plaça de l'estació i també suposem la connexió entre els dos pols. Si teniu preguntes i si no, si voleu, fem una volta i anem responent sobre el que aneu veient. Suposo que l'heu caminat tot, no sé si hi ha coses que creieu que
convé aclarir. Teniu algun dubte? Si teniu tots la informació, si està tot més o menys clar. La idea, en definitiva, com que són dues fases, suposo que l'heu llegit, la primera el que pretén és la idea. O sigui, hem volgut que la gent no treballi molt per poder tenir la idea organitzativa, sense massa desenvolupament, però que doni idea de com s'estructurarà el que us deia jo, els espais públics respecte als edificis, quina volumetria tindran els edificis només en volum, com estaran disposats, tocant allà, tocant acá, amunt, avall, no sé què. Aquesta és la idea principal. I a partir d'aquí, quan s'escullin els 10 finalistes, aquests sí que hauran de desenvolupar una mica més ja, no el programa ni molt menys, perquè això serà objecte d'altres adjudicacions, edifici a edifici, però sí demostrar que en aquell volum hi cap als 900, 500 o 1.500 metres del programa que es pretén. No es pretén fer una planta a escala 1-200, sinó els paquets del que més o menys conformaria cada programa que es demostri que entren en aquesta volumetria. O sigui, la primera, que és de fet el que interessa a dia d'avui, és un treball simple que es valora molt més la idea que l'esforç. Això és el que es pretén. Per tant, val la pena perdre temps pensant més que dibuixant. Després sí que els déus que passin sí que convindrà, com que s'ensenyaran, convindrà que siguin entenibles per gent que no entén d'arquitectura ni d'urbanisme. Per tant, tindrà un cert valor la representació de la idea que s'hagi escollit. D'acord? Sí, digues. Quin joc tenim amb el que és la connexió d'això amb l'estació? Només les voreres? El traçat, o sigui, aquí clar, el que es valoraria, nosaltres hem pensat coses que no direm evidentment per no condicionar, però es valoraria com es pot connectar l'estació amb això, com revaloritzant la zona comercial que es pretén que es regeneri un cop desaparegui la línia. Per tant, s'ha de continuar el carril bici, ha d'haver un cert ample per poder instaurar voreres, tal. Nosaltres tenim previst eliminar l'aparcament, perquè aquí generarà molt aparcament, per tant, a l'aparcament de superfície eliminar-ho, i sobretot, quines idees teniu per saltar la plaça de Can Cadena, que és un lloc per on passaven, i dic passaven perquè avui dia ja, no sé, amb el que ha caigut l'activitat, no sé, passant 25.000 cotxes al dia, ara potser estem en 18. Clar, és un trànsit molt important de cotxes, que és un tall fonamental. Qualsevol proposta que sigui soterrar no s'hi adiu amb aquesta estructura urbana. Nosaltres havíem fet idees de potser posar un paviment rugós que donés sensació de prioritat peatonal, perquè de fet funciona horaris, això funcionaria horaris gairebé de cap... O sigui, la connexió aquesta directa seria d'horaris de gairebé de cap de setmana, on aquests 18.000 cotxes baixen a 4.000. No sé, aquesta és la idea, no? Com tractar aquest espai públic perquè pugui minimitzar l'impacte que representa el tall amb la... Però les façanes no es poden dotar. Les façanes no. El que es pretén és amb l'espai públic que es regeneri després a l'edifici. No cal fer propostes de tractament dels edificis, no. Sí? Aquesta proposta audiovisual, que no l'he acabat d'entendre massa, perquè diu, no voleu que treballeu massa, però... No, en aquesta primera fase volem 3 o 4 DIN A3, com et deia, amb una ordenació d'usos i de volums i d'espais públics, si feu una plaça, si feu 2 o feu 14, si allà van les vivendes o va l'equipament comercial, tal. Aquesta és la idea, no? I després la volumetria serà planta i 2, planta i 3, planta i 5, no sé què, una torre, un tal, aquesta és la idea. Després, com que això s'haurà d'ensenyar, els 10 finalistes sí que hauran de fer, quan diem audiovisual és perquè algú ha proposat de fer el típic, un 3D i un vídeo per dintre caminant per la plaça, pujant escales, desnivells, per entendre això. Però és la primera fase, aquesta... No, bueno, com vulgueu, aviam, nosaltres no limitem, el que diem és que a la primera fase es valorarà molt la idea, d'acord? Molt la idea. La primera fase, el passe a la segona la decideix el jurat, d'acord? Per tant, l'impacte visual és més relatiu. Si algú creu que és necessari per entendre bé la idea, o fa una animació amb un 3D volumètric només, que és relativament senzill de fer, perfecte, no? Però quan té molt sentit fer-ho és quan ho ha de veure la població, que llavors sí que entén més la proposta a partir de... Que és la segona dels 10 finalistes, sí. Això és la idea. Però aquest audiovisual és, diguem, documentació obligatòria de la primera fase. No és obligatori res, la primera. Que quedi clar, i val el que us dic ara. La primera fase, el que es valora és l'organització dels espais i de la volumetria. Això és el que es valora, d'acord? S'agafaran les propostes i ja dirà, està bé, hòstia, aquesta organització està bé, pel que sigui, i nosaltres, que seran bàsicament tots arquitectes, entendrem la proposta. Per tant, es valorarà això.
Després, aquestes 10, quan la desenvolupin, sí que tindrà, encara que el valor de puntuació és relativament baix també, però perquè ho entengui tothom i es pugui ensenyar, es pugui publicar, tindrà valor la representació de la idea. Però ara, d'entrada, en el primer, perdeu el 90% del temps en pensar la idea i el 10% en representar-la, perquè es valorarà l'organització, no tant la presentació. O sigui, amb croquis... Se abre la posibilidad al vídeo en primera fase. Se abre todo, se abre todo. Porque claro, si hay 100 propuestas y 10 van con vídeo, obviamente... Pero si la idea es, ya te digo yo, que si van con vídeo, como no lo verá la señora María, lo veremos nosotros, el vídeo, si es un vídeo que no enseña nada, será un vídeo que no enseña nada, eso me refiero. Y si otro tiene un croquis con una idea genial que no tiene vídeo, se elegirá eso, a eso me refiero. Ahora, si creéis que conviene hacer una explicación en una perspectiva, no sé qué, para poderlo explicar, perfecto, no hay problema, pero que no será decisivo. Eso es lo que... Perdona, si aquest és el tema, que em sembla molt bé el que dius. Era tan fàcil com dir 3/3 màxim i no s'accepta res més. Ho dic perquè saps que vull dir que ara... T'ho dic ara. No s'accepta res més, no, perquè no pots limitar. La gent, si vol treballar, vol treballar. Però ja et dic jo... No, però et dic jo que no va per aquí. És un jurat, bàsicament, de tècnics que el que busquen la primera idea és poder triar bones idees organitzatives. Això, si ho reculls en els plecs, doncs no hi ha cap dubte. No és molt clar el que dius. No, pot ser que el dubte sigui que com que nosaltres hem de presentar no només la idea, sinó també una documentació bàsica que es controlarà al moment de presentar. Això, clar, si tu dius que s'ha de presentar, vol dir que s'ha de presentar. Tot i que el jurat després ho miri com una cosa... Mira, la primera proposta de documentació eren 2 DIN A3. Eren 2 DIN A3, la primera proposta. I jo personalment vaig entendre que, hòsties, era massa limitació ja, perquè amb 2 DIN A3, hòstia, no pots ensenyar res. Amb un ensenyes molt. Bueno, depèn, no? Jo vaig entendre que no, jo vaig dir, hòstia... Encantat de presentar-te. Sí, pot ser, clar, depèn de lo petit que facis el dibuix, que hi caben molts, no? Però vaig entendre que quedava just segons per quina proposta i que estava bé ampliar una mica. A partir d'aquí, bueno, hòstia, el que vulgui presentar una animació que la presenti, el que vulgui tal, però la idea, us ho dic jo, és aquesta. O sigui, es valora, està bé el que presenta... Si un té una bona idea i a més la presenta millor, collons, doncs millor comprensió o menys... o és més difícil amagar coses, no?, perquè es veuran més. Però el que es valora en la primera fase és la idea i l'organització, els usos i l'organització dels volums, això, que quedi clar. Després, els 10 que surtin a la segona ja en parlarem amb més detall. També es volia una memòria justificativa. Home, s'ha de fer una mínima memòria per justificar. Dins els panells DIN A3 o una cosa annexa? Dintre els DIN A3. Si voleu, a més a més... Però la idea és que feu un DIN A3, poseu els croquis o els dibuixos amb una explicació escrita d'això, tal, aquesta és la idea, Després, a la segona, sí que s'haurà de fer una justificació de metros, de pressupost orientatiu, de propostes que es facin d'eficiència o d'idees, aquesta. Però d'entrada... ¿El presupuesto contempla la actuación hasta la...? Cuando llegue, sí. El tratamiento de la urbanización hasta la... El dibujo hasta la estación hay que hacer, Sí. digamos, ¿no? Cuando hagáis esto, saldrá la cola. Hasta allí. Sí. Bueno, pues el espacio público conectará de esta manera. Si se empalma o no se empalma la plaza con el sector de arriba y qué pasará cuando conecte con el resto, qué pasará cuando pase por delante de las tiendas y qué pasará sobre todo cuando llegue a la plaza, no? Creieu que val la pena fer la volta o l'heu fet tots ja, més o menys? No? Bueno, és... Quan se soterri això, Sí? està ben per on anirà, no? No, ja està canalitzat. Sí, va per fora. No va per aquí. No va per aquí. Envolta la plaça, això queda net. I deies que a nivell d'edificis Tot va a terra. Tot va a terra. No teniu... Els arbres aquests, com tot el que fem quan fem actuacions, es trasplanten. O sigui, quan arriba el moment de l'obra... I els de dalt són pins i els pins tenen poc valor. Sí, són pins no pinyoners, per tant tenen poc valor. Jo no sé si hi ha algun arbre que tingui valor. Si té valor es fa trasplantament. O sigui, aquests es porten a un altre parc. És emblemàtic l'olivera aquesta d'aquí. Doncs l'olivera s'anirà a... No, és emblemàtica, vull dir, que és una olivera que es va plantar amb el primer Ajuntament Democràtic. Ah, sí? No ho sabia, això. Té vida pròpia, aquesta olivera. Té vida pròpia. La data d'entrega de... Bueno, la data d'entrega, com que anava en funció de la data de publicació, i encara no ens han garantit que estigui publicat, perquè com que això passa de no sé quan i va a la Comunitat Europea i per tant s'ha de publicar al diari oficial de la Comunitat Europea, no estava encara, no m'han sabut dir quan, però més o menys és 3 mesos a partir d'avui i demà d'aquesta setmana. Ja penjarem a la web el dia exacte, però compteu 3 mesos a partir d'aquesta setmana. No sé de quin dia de la setmana, però són 3 mesos a partir d'ara.
La primera fase. Sí. No volen que treballem. Finals d'octubre. Sí, cap a finals d'octubre. Encantats de la vida, però s'agraeix la bona voluntat, Per què? però un mes de feina i un dinar a 3. I la idea ja l'has pensat. En un mes i en un Bueno, escolta, saps què hem pensat nosaltres? Primer que... Nosaltres hem pensat, jo t'agraeixo també, primer hem pensat que no tothom pensa tan ràpid com tu, segon que el mes d'agost són vacances i ja reduïm de 3 a 2, volíem fer 2 però hem descomptat el mes d'agost, després a l'11 de setembre els col·les no sé què, per això hem posat 3, perquè de fet és un i mig. El que vulgui treballar a l'agost ho tindrà acabat, però hi ha molta gent que no treballarà fins al setembre, per això hem posat 3 mesos. Ara jo, si tu acabes abans, escolta... Vale. Escolta, no sé si val la pena que donem la volta. Ah, perdona. ¿Puedo hacerte un par de preguntas respecto al programa? Si te las sé contestar, sí. ¿Sí? ¿Es ahora, no? ¿O será luego? No, pregunta. Sí. Había un tema con el mercadillo semanal, que bueno, entiendo que hay una parte de comercio que será una gran superficie, con lo cual no la definiremos nosotros, pero luego había una especie de mercado de abastos. A ver, mira, esto es, yo recomiendo que vayáis a ver el mercado de Mirasol, ¿vale? De la plaza de Mirasol, en la estación de la plaza de Mirasol, han hecho hace 3 o 4 años un equipamiento en este sentido, no tiene nada que ver, pero os haréis una idea, ¿no? Está también un suelo de equipamiento como este, en un 7, teóricamente es para hacer un mercado de abastos, lo que pasa que los mercados del siglo XX ya no son los del siglo XXI, o sea, poner un mercado ahora como la Boquería o como el Ninón no tiene sentido, ya no se hacen. ¿Qué se hace? En un suelo de estos se implanta un comercio, una gran superficie o mediana superficie, como es la de aquí, no es gran superficie, es mediana, y al lado se habilita un espacio para paradas de mercado que se concesionan, ¿de acuerdo? Entonces si vais ahí lo veréis, son paradas estables, veréis, sí, veréis, no sé, 12 o 15 paradas, la carnicería, las legumbres, no sé qué, fuera ya del ámbito del supermercado, que es lo que es el mercado como tal. Entonces, conserva la condición de mercado, pero no lo es, porque hoy en día no se hace un mercado al uso en este sentido, ¿no? Entonces yo os recomiendo que vayáis y le deis un vistazo a aquello. El mercadillo es otra cosa, el mercadillo es una cosa que se hace ahora los sábados en la estación, que son paradas de fruta, tal, que eso se seguiría haciendo. ¿Se seguirá haciendo allá? Ahora se sigue haciendo allí, sí. A futuro, cuando esté la plaza, lo lógico es que se emplace aquí, ¿no? Porque hay aparcamiento, porque... Bueno, no se sabe. Pero si hay un espacio público y aquí hay la actividad comercial, es posible que tire para aquí. Porque además donde se hace ahora, justo en esos solares, está previsto hacer otras cosas. O sea que a largo plazo es más que posible que pase aquí. Vale. Luego, unas oficinas MD y Escuela de Música, ponía en el plec que estaban ahora mismo situadas en otra zona. ¿Hay que volverse a poner aquí? No. La Escuela de Música sí, ahora está provisionalmente donde está el edificio de la MD, que está a 1 kilómetro de aquí más o menos, siguiendo la avenida, la primera rotonda que encontráis, está ahí el edificio, y entonces en los bajos ahora está la Escuela de Música funcionando, bueno, hace ya 5 años, y lo que esté todavía, ¿no? Pero claro, es pequeña y tiene mucho potencial de alumnos y queda corta y hay que hacer aquí un edificio más en condiciones. Pero las oficinas de... No, las oficinas ya están allí porque además es un edificio ya... Habitatge, lo habláis un poco así con metros cuadrados, pero tampoco está muy claro que supongo que va a nuestro criterio los metros cuadrados. Damos 4.000 y damos una densidad que no sé si eran de 80 a 100, creo. Bueno, sí que habéis comentado que Ay, perdón, de 40 a 60, exacto. parte del concurso es saber si cabe el programa o no cabe el programa. No, porque si al final, en vez de 40 hemos de hacer 37, pues serán 37. O sea, lo importante es que haya 4.000 metros de techo para vivienda pública, con bajos que pueden ser locales, no locales, depende de dónde los implantéis, si se vinculan con la actividad comercial aquí, si van arriba y tienen la papelería y la cafetería al margen, no sé. ¿Y esto ya es de segunda fase, la tipología o...? Por supuesto, no, todo lo que es el detalle de los edificios, lo único que hay que hacer en la segunda fase será demostrar que el programa, que la descripción de programa que hay cabe. Una vez se diga, este volumen gusta y el impacto se puede asumir tal, ya está bien, ahora que cada edificio pueda contener el programa que se le exige. Ya, pero, o sea, lo que me refiero, si sabéis ya si queréis que sean para jóvenes o ancianos... Lo queremos en régimen general, la idea es régimen general, sí, porque en la estación se hace una actuación muy fuerte ya de viviendas para jóvenes, viviendas de alquiler para gente mayor, entonces ya en la estación ese programa queda cubierto, por lo que aquí la idea es que sea régimen general, lo cual no quiere decir que de aquí 6 años, cuando se haga el edificio, igual, yo qué sé, ¿no? Pero de entrada, y aquí lo hemos puesto, a ese régimen general.
en la sala, el tema de Sala polivalente es porque hay mucha actividad cultural aquí en Valldoreix, hay teatro, hay cine a la fresca, que ahora será el cine en la sala, entonces es una sala que permita la actividad del grupo de teatro que hay, que es muy potente, el cine de verano, sí. Y a nivel de caja escénica es más que nada para saber si hay que desarrollar un volumen, ¿sabes? Hay mucho teatro, ya os digo que tiene mucha importancia, ¿eh? El teatro, mucha. La que más, vamos. Muy bien. En algún momento dado se habla de un soterrament del tram del passeig. Yo creo que cuando eran con los vecinos que decían, hablaban de... pero eso está totalmente... Es que aquí, cuando se hablaba de Olavarría, pasarlo por debajo de la... Bueno, es que esto es un desastre esto, vamos. No pega para nada con el formato de Valldoreix. Y la Rambla ya ni te cuento, ¿no? No, porque parecía, era una propuesta... Es una autopista eso. Los vecinos, pero era una cosa que... No sé decir lo que votan a favor los vecinos, no hace falta que entre en detalles. No, ya, pero hombre, pero hay agresiones que a la entrada dices, no, que pasen por debajo y así no molestan, ¿no? Hostia, y luego la entrada y la salida tienen una agresión que no veas, ¿no? Una pregunta, por el tema comercial, ¿ven compatible, por ejemplo, el modelo que acaba de construir en San Juan de Mirasol acerca del comercio privado, Mercadona, con el pequeño mercado público, con el mercadillo en la misma área? Si lo vemos incompatible. Ah, compatible. Mira, no lo sé. El mercado ahora de frescos que se hace ahí abajo, bueno, hay de todo, ¿no? Porque venden verduras, pero también venden calzoncillos, ¿no? Y sombreros y botijos. Se tendrá que transformar. Como te he dicho, no sé exactamente qué pasará, si se conservará donde está. Lo que pasa es que como allí van a hacer actuaciones también, es posible que salga rebotado. Y si sale rebotado, lo lógico es que venga a la centralidad, como todos los mercados, ¿no? Si al final el mercado tira suficientemente, un mercado de frescos, de hecho, depende también del operador que se instale, ¿no? Si se instala un operador que no será Mercadona, porque no será por distancia, ¿no? Será en todo caso un competidor de Mercadona. Pero si es en la misma línea, que no trata el fresco, no trata la carne, ni el pescado, ni la verdura, que lo suyo es lo envasado de marca blanca, sí que se le hará competencia, por supuesto. Si se instala un operador, al contrario, que trabaje en la Danone y no sé qué marcas conocidas, y porque no tiene línea blanca y trabaja mucho el mercado de frescos, pues igual le hará tanta competencia que hará que el mercado de mercadillo se tenga que transformar en otra cosa, ¿no? Alternativa, pues en productos, en agricultura sostenible, tal, no sé qué, en lo que sea, ¿no? En quesos, en cosas de estas, ¿no? Puede ser. No más me refería no a la superficie de Mercadona, sino a la que está contigua a Mercadona. Las paradas de mercado. Sí, pero si te fijas, allí por ejemplo en Mirasol han puesto legumbres, pollería, pescadería, una charcutería, sí. Y eso, por ejemplo, si lo comparamos con el mercado que tenemos aquí los sábados, no es competencia, porque aquí venden verduras, venden cocas, venden miel, venden cosas que no se venden. En Mirasol, por ejemplo, ese mercado sería compatible con Mirasol a día de hoy. Una pregunta respecte a la normativa urbanística, hi ha alguna contemplació No, aquí? no. Aquí el que es farà serà, quan s'hagi escollit la proposta, es farà un pla especial. Es modificarà el PGM i es farà un pla especial. Un pla especial és fer-te la normativa a mida. És a dir, escolta'm, aquí ens agrada una torre de 20 plantes. Doncs es farà un pla especial que regularitzi la torre de 20 plantes. No hi ha cap limitació. D'acord? Voleu fer la volta, nosaltres esperem aquí si hi ha alguna dubte, interessa mirar-lo de dalt. De dalt entra tota la pastilla on hi ha l'aparcament més la finca del costat, que és la privada, fins que s'arriba al xalet. El xalet ja queda fora, tal com es veu en el topogràfic, no? I aquí és tot l'àmbit, el delimitat pels 4 carrers. Tota la finca delimitada pels 4 carrers és l'àmbit d'actuació. De fet, és una plataforma avui dia. És una plataforma desnivellada respecte del carrer Tibidabo i desnivellada respecte a la Rambla. Tampoc hi ha... O sigui, jo crec que des d'aquí es veu bastant. Us l'heu d'imaginar neta d'edificis, ja en definitiva. La última. La ordenación de las viviendas estas para jóvenes que me has comentado, que actúan en el eje, digamos. No, en el eje no, están en la estación. Ah, bueno, en la estación. ¿De esto hay algún plan
plano o hay algo? ¿Tenéis ya en la web o algo? No, esto lo hace Sant Cugat y todavía están negociando la permuta, bueno, ya la tienen negociada, la están pendientes de inscribirla, es al lado de los sanjuanistas que se llaman, del convento que hay ahí abajo, les han cedido un trozo de terreno para hacer las viviendas estas, están pendientes de la inscripción en el registro, pero no tienen dibujado todavía propuesta. No nos afecta, pero como alternativa a la demanda se utilizaría eso, por lo tanto aquí iría vivienda libre, o sea, vivienda en régimen general, ¿vale? A partir d'aquí, si totes les preguntes que aneu fent, si les pengeu a la web, les contestarem i quedaran contestades allà per tots, ¿vale? Durant, no sé, durant els propers dies, abans de que marxem de vacances el 15 d'agost. Ok? Anem a fer una excursioneta, doncs, si voleu. Aquest edifici, o sigui, aquest conjunt, històricament sempre ha tingut una voluntat pública d'espai públic. De fet, en el seu origen, tot això eren les escoles. L'any 58 es va donar aquest espai que pertanyia a la masia de Can Rosàs, o Camp Major, com es deia antigament. Es va donar per a escola pública. De fet, si us fixeu en la tipologia dels edificis que hi ha de totxo, d'obra, són tots el prototip de les escoles que es feien en aquella època. Tot això es va anar reconvertint i ja amb la democràcia, de fet l'any 75, es va traslladar a l'escola que hi havia aquí, a l'actual emplaçament, que genera també un altre espai d'equipaments educatius i equipaments esportius, que està a la zona del Ferran Clua i del complex esportiu de Valldoreix, on també hi ha el pavelló de voleibol i altres equipaments. I amb l'alliberament que es va produir aquí i amb les primeres eleccions democràtiques del 79, com deia molt bé el Lluís abans, que hi ha aquesta olivera que la va trasplantar des de la plaça de les Oliveres aquí, el primer alcalde democràtic, que això també forma una mica la part del símbol i de la història d'aquesta plaça, es va convertir en un casal de cultura i ha funcionat com a tal des de l'any 79. Aquest espai va conviure també amb aquesta voluntat de casal de cultura, però també amb Escola Bressol. L'Escola Bressol que existia en aquell moment era una fundació privada, que era un grup de mares de Valldoreix que va començar a funcionar. Primer es va allotjar a la parròquia de Valldoreix i també amb la democràcia es va constituir una fundació pública i es van traslladar en aquest espai d'aquí que havien deixat també les antigues escoles. Amb el temps i l'evolució dels usos i les necessitats socials, pensem que passem d'una població que a l'hivern quedaven com a molt en 2.000 habitants, amb una població actual de Valldoreix que sobrepassem els 8.000 habitants. Per tant, tot aquest espai s'ha anat fent afegits al llarg de la història en funció de les necessitats de l'increment de població i d'increment també del teixit associatiu i de la demanda d'aquestes entitats de Valldoreix que han anat demanant activitat i espais per poder fer activitats. L'escola Bressol es va anar fent afegits, fins al punt que amb la nova escola Bressol, que també està ubicada a l'entorn d'aquest espai d'equipaments educatius i equipaments esportius, es va traslladar també per una gran demanda i una gran capacitat de generar molta activitat al Casal d'Avis. Penseu que al Casal d'Avis tenen més de 300 associats, es comptabilitza que al voltant de 200 persones hi circulen cada dia al Casal d'Avis de Valldoreix, amb la qual cosa és una activitat constant i un espai, diferents espais que ells necessiten, que poden conviure o no en un futur amb aquesta ordenació que s'ha de fer en el conjunt, però que necessiten espais amplis i tot un seguit, i per això es van traslladar quan es va buidar l'escola Bressol. També hi ha l'equipament o el bar, el Casalet, que també és un bar històric, que s'ha anat evolucionant també al llarg de la història, però que funciona una mica com a l'Ateneu Popular, el punt de trobada no només de les entitats i de la gent de Valldoreix, sinó com a lloc lúdic. De fet, els caps de setmana, amb aquesta vocació que té de plaça de poble, moltes famílies fan les seves celebracions en aquest espai, en aquest restaurant, en aquest bar, i a l'espai ajuda que els nens, per exemple, tinguin un entorn en el qual poden estar lliures i els pares estar més tranquils a l'hora de dinar o de fer el vermut o de fer el berenar, perquè també trobarem moltes festes infantils a tot aquest espai.
També tenim a l'espai, en aquella franja, a l'espai de lo que és actualment el Casal de Cultura, que funciona com a tot, per les corals, pel teatre, per conferències, per tallers, una mica per tot, i l'espai, que també ha anat creixent en el temps, de correus, tot i que el correu avui dia ha minvat, el que és enviament de cartes i sobres i aquestes coses, però que és l'oficina de correus del que és tot Valldoreix. El que eren les antigues casetes d'habitatge dels professors es van convertir en un hostal d'entitats i en un altre espai de tallers per les activitats que genera el Casal de Cultura. I aquesta nau, aquest afegit que tenim aquí de color verd, és l'última incorporació en tot aquest espai. Això es va construir al voltant de l'any 2004, aproximadament, i es va fer com una sortida al pas per la creixent demanda que hi havia tant per les corals. A Valldoreix tenim dues corals que a més generen intercanvi amb altres corals de l'estranger i fan stage i participa molta gent, més els dos grups de teatre que tenim, un grup estable que ja fa 20 anys que existeix i que també fa intercanvi d'actuacions teatrals amb altres grups de tot Catalunya, i aquí s'han fet també, a més, concerts i s'han convidat amb altra gent de fora a fer concerts i altres activitats. És una nau que té una tercera part, ocupa l'escenari, un escenari que a més s'ha hagut d'anar ampliant per les necessitats escèniques, les necessitats dels diferents grups que interactuen, i que l'aforament, de fet, cada cop ha anat minvant, però ha anat minvant perquè l'espai és limitat i perquè les necessitats del tipus de producció d'obres que es fan i de més han anat necessitant ampliar aquest espai. De fet, tot és això, improvisació, tota aquesta plaça no ha tingut mai una ordenació com a tal. Bueno, va haver-hi una l'any 80 i pico, 88-89, si no recordo malament, però després la necessitat ha fet que es vagin construint com s'ha pogut tots aquests espais. No sé, és molt important també el que abans ha comentat una mica el Pere, del tema que a l'estiu, a més, també amb una llarga tradició i una qüestió que es vol mantenir, hi ha el cinema d'estiu. El cinema d'estiu es fa a l'aire lliure, es fa els divendres, és una activitat més que consolidada i és una demanda ciutadana al manteniment d'aquesta activitat i, per tant, l'ordenament d'aquest entorn haurà de contemplar la viabilitat de que existeixi un espai on es pugui continuar fent aquesta activitat que ja forma part de la història i de la demanda social de la gent de Valldoreix. I després és el que parlava una mica el Pere, tot aquest desnivell, aquestes diferents cotes que tenim a la part més baixa, que a més neix aquí baix, és on neix una de les rieres de Valldoreix, d'aquestes rieres que ell parlava al principi, i també hi ha la idea de futur, amb el tema de les rieres, que es converteixin en espais de passeig, de circulació de vianants i de bicicletes. Per tant, comença just aquí una d'aquestes primeres, tot i que està urbanitzada amb murs i de més, però comença aquí una d'aquestes rieres que es volen recuperar o que s'estan recuperant per fer rutes, per el que serien rutes no només de comunicació com a tal, sinó sobretot d'esbarjo, lúdiques i d'activitat amb la natura, tot i que aquest espai precisament molt natural no és, perquè està tot urbanitzat. I després allà dalt, clar, tenim una cota a nivell de carrer superior que hi ha un desnivell espectacular. De fet, el volum de gent que circula aquí un cap de setmana que pugui haver activitat, com per exemple el cap de setmana passat, que es fa un mercadet de segona mà des de fa ja un temps, doncs tot aquest espai és un espai amb molta afluència de gent, no només de la gent que munta les parades o de les entitats que munten les activitats, sinó de tota la gent que circula per aquí. Per tant, actualment el que és el tema d'aparcaments és un tema que està absolutament desbordat, perquè tenim aquí la Rambla, que també té una zona. El solar de dalt avui en dia està habilitat com a aparcament, per una qüestió també d'aquesta improvisació i aquesta necessitat dels usos que
Les necessitats es van fent buscar els espais per solucionar les coses i, per exemple, al setembre, que tenim la festa major, el gruix del que són els actes de festa major es celebren tot en aquest espai, no? O sigui, la vocació aquesta de plaça de la vila, de plaça del poble, és la que ha tingut sempre aquest espai, tot i que al llarg de la història ha funcionat una mica, com us he intentat explicar, amb certa improvisació i amb la necessitat en cada moment de trobar o de muntar l'espai per donar resposta a una necessitat social, educativa, cultural, etc. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió. Aquest espai on estem ara és la cota més baixa de tota la pastilla de la centralitat. És el punt més baix. I justament aquí, amb aquest desnivell que tenim, és on comença la captació d'aigües en superfície del que seria la riera que connecta fins a la riera de Rubí. O sigui, aquesta riera, si comencéssim a caminar, acabaríem a la riera de Rubí i tal. D'aquest carrer que tenim aquí, al darrere, el carrer Coster, de fet tenim algunes de les cases també més antigues, o de les primeres cases que es van construir amb la primera urbanització. Amb el primer moment d'urbanització, les primeres cases de Valldoreix les hem de datar al voltant dels anys 20, al voltant, i tenen de segona residència, perquè tot eren masies anteriorment. I les hem de situar al voltant d'un fet important, que com ha dit el Pere, és l'electricitat, que arriba l'any 1913 a aquestes línies d'alta tensió. Això possibilita que arribi el tren elèctric a Sant Cugat primer, i aquest tren elèctric el que va possibilitar és que la gent que volia estiuejar es pogués construir una segona residència en tota aquesta zona d'aquí. Els promotors, els antics propietaris de les masies van reconvertir les vinyes i els camps per parcel·les, i algunes d'aquestes primeres parcel·les que es van vendre són aquestes que tenim per aquí, i aquí hi ha algunes cases, com aquesta d'aquí, que és de les primeres, tot i que està una mica transformada, però és de les primeres, i el que és l'espai de la reserva, que és aquest espai d'aquí dalt, que també va començar amb una vocació de casa senyorial d'estiueig, i era una casa senyorial, i es va transformar, al llarg de la història s'ha transformat una mica de tot, i amb un ús d'equipaments. De fet, aquest espai va ser un hotel durant uns quants anys, va ser hotel del Barça de l'època de Cruyff, que feia les seves concentracions aquí, o, per exemple, durant les Olimpiades va ser l'hotel dels presidents autonòmics que s'allotjaven en aquest hotel que hi havia aquí, que era la reserva. I després va passar a ser unes oficines, i actualment són un conjunt d'oficines del Banc de Santander, em sembla que són ara, no? Bé, quan el Pere parlava del tema d'habitatge públic, sempre hi ha hagut una mica la idea per part de la ciutadania i també des de la pròpia administració que la zona més adequada per a aquest habitatge públic seria tot aquest entorn on estem ara. Això genera una certa preocupació per part dels veïns, no només els d'aquest carrer, que com veieu és un carrer supertranquil, a diferència dels de baix, que hi ha cotxes aparcats per tot arreu, que hi ha molt de volum de circulació per lo que és Valldoreix. Evidentment no és la circulació del carrer Pelai, però de Barcelona, sinó que és per la dimensió nostra és molt volum de trànsit i de moviment. El que sí que preocupa la gent quan sent parlar a Valldoreix, senten parlar d'habitatge públic, és que es pensen aquí un bloc de pisos de 20 pisos, de 20 alçades. Aleshores, el que sí que hi existeix aquesta preocupació per part de la ciutadania, o d'una part de la ciutadania activa, és el fet que aquesta tipologia d'habitatges no distorsioni en excés el tipus d'habitatge que tenim per volumetria, que tenim aquí a Valldoreix, i que podria generar un impacte visual i un impacte de rebuig per part de la gent el fet de fer una cosa, doncs això, tot concentrat en un bloc de pisos i de 20 alçades. Això la gent, la veritat és que no ho volen. En el procés de participació ciutadana va sortir aquest tema, que existeix la necessitat que existeixi habitatge públic, però la preocupació, perquè la gent quan sent parlar d'habitatge públic, el que s'imagina sempre és el típic bloc de pisos que no està en consonància una mica amb l'entorn
de Valldoreix. Val?